veritat que les enquestes marquen un bon resultat per Convergència i Unió, però és veritat que falten mesos per les properes eleccions. El 17 d'abril hi hauria d'haver un resultat de la coalició, que torno a dir, no serà un pacte allò signat amb solemnitat. Discurs de les energies renovables, com la gran solució de país, i en Rodríguez Zapatero n'ha fet bandera, i a més, el que és un error, ha contraposat renovables versus energia nuclear. Renovables sí, les nuclear, el que fan és preveure l'allargament de la vida amb qualitat, amb tranquil·litat, i no amb propostes estrella, a més s'està com ha fet el govern de manera literal, que a més un dia la proposa i el dia següent la rectifica. Ara, seguint, cada vegada que s'han reformat les pensions o s'ha fet alguna modificació en l'àmbit de les pensions. Abans d'acabar aquesta legislatura, però que s'ha de fer amb serenitat. Fa molt temps que...